Ildefons Lima, el jugador amb més partits internacionals amb la selecció andorrana, 137, el màxim golejador amb 11 dianes i el que més temps ha defensat la samarreta de l'equip nacional, més de 26 anys. Debuta amb gol a Estònia el juny del 97. El primer gran partit, però, vindria poc després contra el Brasil en el seu tercer partit. Andorra-Brasil va marcar una època per nosaltres, perquè de passar de jugar amistosos amb seleccions bàltiques, que eren les úniques que podíem jugar i volíem jugar amb nosaltres, però es vam passar, gràcies a Miluir, a trobar-nos a París, a una setmana de començar la Copa del Món de França, el 98, bueno, el túnel de vestidors amb Ronaldo, amb Rivaldo, amb Tafarel, Roberto Carlos, Dunga... I bueno, va ser un partit únic, que se'm posa la pell de gallina de recordar-ho, perquè bueno, a partir d'aquell moment dius, bueno, si ja he jugat amb la campiona del món, a partir d'aquell moment que me echen lo que quieren, no? No va ser fins al partit 21 que va arribar la primera victòria. Amistós contra Bielorússia per 2-0 amb gols de Lucendo i Juli Sánchez. La recordem tots amb molt carinyo, no? Van marcar en Juli i en Lucendo, si no vaig errat. Bueno, va ser la primera victòria. Són aquells partits que, evidentment, Bielorússia era una selecció més potent que la nostra, però bueno, el fet de jugar al comunal en moltes situacions ens donava la vida. No? I aquella victòria doncs, la vam celebrar perquè va ser la primera, i encara que no fos en partit oficial, però bueno, era la primera de la història d'Andorra i bueno, van ser rècords molt macos, no? Perquè els rècords a dia d'avui, i parlàvem quan acabava el partit, o la que hem liat avui, que hem guanyat, la veritat que bueno, són records macos, perquè sempre són les primeres vegades. Quatre anys després arribava un altre dels grans rivals de la seva carrera. Aleshores, a les files del Poli Ejido jugava contra una selecció espanyola amb moltes estrelles. Espanya-Andorra, la veritat que són partits que no recordes tant, però bàsicament perquè amb aquest partit la premsa no es comportava de la millor manera amb nosaltres, no? Faltava una mica al respecte, buscant sempre el titular sensacionalista, que si aquest treballava d'una cosa o treballava d'una altra. Amb els anys això ha anat canviant, però bueno, aquell partit el recordo, pues, enfrentar-te doncs, a Puyol, Xavi, Casillas, crec que la dupla d'atac va ser Raúl Morientes, o sigui que, bueno, però és que tenim uns quants anys, ja són jugadors que van marcar una època i bueno, un privilegi també poder jugar contra el País Veí. L'espineta clavada li quedarà en la sanció contra Macedònia el novembre del 2004. Dues targetes grogues al partit anterior el van deixar fora de la primera victòria oficial. Macedònia, el partit contra Macedònia, doncs sempre et queda aquella espina de dir, hòstia, porto aquí picant pedra molts anys i avui que toca disfrutar-ho de veritat no hi soc, no? Però bueno, seguia el partit, la meva cunyada estava al camp, perquè evidentment hi jugava amb un germà, i per una part doncs, tens aquell sentiment de hòstia, no hi soc, però per l'altre estava supercontent, no? Perquè molts d'aquells havíem crescut junts amb la selecció i que ells disfrutessin, encara que no hi fossis present, doncs, també era una satisfacció pels que havíem ajudat allò, no? I la veritat que bueno, és l'espineta que et queda clavada, però bueno, després amb els anys, sortosament me la va poder treure de sobre i gaudir-m'ho jo també. El partit 59 sempre serà especial per la carrera d'Ildefons Lima, i no només per haver jugat a Wembley contra Anglaterra i davant de 60.000 espectadors, sinó també perquè suposava la retirada de llegendes de la selecció, com Koldo Álvarez de Ulate, Juli Fernández o el seu propi germà, Toni Lima. El partit d'Anglaterra del 2009 a Wembley, doncs, bueno, evidentment és un partit emotiu per mi, perquè mon germà, que vam jugar molts partits junts amb Andorra, doncs ho deixava, també ho deixava en Koldo, ho deixava en Juli Fernández, que eren companys que havien compartit doncs molt minuts, sigui a la selecció que a clubs, no? I bueno, són aquells dies que encara que tu continuïs, marxa un trosset de tu, no? La veritat que són dies emotius, ho recordes perquè, bueno, perquè és Wembley, però sobretot perquè companys que has compartit moltes coses ho deixen, sobretot perquè mon germà ho deixava en un lloc espectacular com era Wembley. Només tres partits després assumiria un rol que l'ha acabat marcant com a jugador internacional. I és que per primera vegada, a Xipre, lluiria el braçalet de capità. Un amistós que vam perdre 0-1, bueno, 1-0 a Xipre, que crec que va marcar Constantino, que havíem sigut rivals de Grècia. O sigui, que ell estava al Panathinaikos quan jo vaig estar al Ionikos. I ara que ho dius, vaig tenir una xerrada el dia abans amb el Koldo, amb la que em deia que, bueno, que havia arribat el moment i que ara havia de ser també un exemple al camp, no? Perquè bueno, sempre he sigut molt temperamental, ja em coneixeu, i havia de calmar-me una miqueta, no? Són paraules que bueno, vaig intentar portar-les de la millor manera, encara que quan xiulava l'àrbitre
s'encenia la xispa i a vegades em complicava, però sí, sí. Recordo aquell partit, és veritat, ara que ho dius, no hi pensava, però la primera vegada que vaig ser capità. Els galons de capità van portar Ildefons Lima a convertir-se en el segon jugador que sumava 100 partits internacionals, només un any després que Òscar Sonegí. Va ser contra el seu primer rival, Estònia, en partit amistós. Partit 100 sempre és especial i bueno, la casualitat va fer que on vaig jugar el meu primer partit, que va ser Estònia, fos el partit 100. No? Sempre amb Estònia és un país que bueno, sense tenir una relació familiar i tens una relació sentimental, no? perquè evidentment has viscut molts moments. Vam viure els primers moments de la selecció del 97 i el 98, on vam passar molts dies, moltes aventures i també moltes penúries i bueno, fer 100 partits a Estònia era motiu. Evidentment també recordo doncs, la selecció d'Estònia, que em va regalar una samarreta doncs, amb el meu nom i el número 100, que bueno, són coses que són detalls que recordes sempre perquè evidentment són inesperats. No, no vam poder celebrar-ho amb una victòria, però fer 100 partits és sempre complicat i va ser un dia pues, especial i que recordo molt carinyo. El punt d'inflexió a nivell de resultats de la selecció va ser l'amistós del febrer del 2017 a San Marino. Ilde Lima va obrir la llauna per aconseguir el triomf que ho canviaria tot. El partit contra San Marino crec que, sens dubte, va ser el punt d'inflexió d'aquesta selecció, perquè veníem de molts anys sense guanyar, ells també. No hi havia la normalitat que hi ha ara amb Nations League de jugar contra seleccions petites, o sigui que anàvem una miqueta bueno, a veure què passava, jugàvem a casa seva. Era un partit on no podíem fallar, no? Perquè evidentment quan perds amb una selecció important doncs és la normalitat, però quan perds amb una selecció petita no tens res que explicar. No? Sempre explico que jo sóc de Jalamol i aquell dia gairebé no vaig menjar res. No? A l'hora de berenar, que sempre, pues, bueno, sempre aprofites alguna coseta fas, impossible, era impossible que mengés res perquè bueno, teníem tots uns nervis que no estàvem habituats, no? Perquè teníem l'obligació de guanyar. No? Però bueno, es va donar tot rodó, jo vaig fer un gol a la Remanguillé perquè va ser de rebot de penal amb l'esquerra, li vaig donar i va botar malament, per això va entrar. Però bueno, crec que a partir d'aquell dia tots ens vam treure una llosa de sobre que pesava molt, les derrotes, vulguis o no, pesen molt i a partir d'allà crec que no és casualitat, van arribar molts resultats positius. Tant ho va canviar tot aquell partit que només 4 mesos després arribaria el que encara a dia d'avui és el triomf més important de la història de la selecció, la victòria contra Hongria farcida d'emocions. Hi ha dies com el d'Hongria que són màgics, no? No saps per què, tot ho envolta una atmosfera màgica, especial. Aquella setmana doncs, molts companys havien perdut a Mili Vicente, que era un amic de molts, un referent i era el seu entrenador. I la veritat que va ser bueno, un cop molt fort per tots. No? També recordo que és el dia que retirava un gran amic com la Yala. I bueno, no saps per què, però hi ha dies que són especials, tenen una màgia i estàs al camp i deies va ser hoy. Fins i tot a Mayala, quan va entrar al camp jo li vaig donar el braçalet de capità perquè es retirava i em deia no m'ho donis que ens faran gol. I dic no, tranquil, que avui celebrem. I bueno, va ser un dia que jo em vaig fer un tip de plorar, però com un nen, no? Passàvem d'estar celebrant, abraçant-nos contents, a començar a plorar com a bojos. I la veritat que fins al dia d'avui crec que, pues, sense mena de dubte, l'alegria més gran que he tingut en un camp de futbol. No? Representant el país, guanyar un partit contra Hongria, que és una selecció que no t'ho esperes, i bueno, l'atmosfera màgica que hi havia aquell dia es va donant tot i vam tenir un dia increïble. Ja al tram final i amb la decisió de penjar les botes presa, Ilde Lima s'acomiadava de l'afició amb la que havia estat més de 26 anys a casa contra Bielorússia. Bueno, el partit contra Bielorússia doncs, va ser l'última casa, no? Aquell estadi que vam inaugurar nosaltres, on vaig marcar el primer gol contra Gales. I sempre, doncs, bueno, després de moments molt complicats a la meva carrera amb la selecció, doncs, va arribar el moment que em podia acomiadar a caseta. Ja sabem que a casa no és el mateix que fora, perquè bueno, són poquets els que disfrutem del futbol. Però bueno, poder gaudir dels últims moments a casa sempre són de felicitat, no? I quan has passat moments realment de merda amb la selecció, doncs els gaudeixes molt i encara que van ser un parell de minutets, m'ho vaig passar com un nen petit. L'últim partit, el més emotiu, titular contra el rival més fort del grup, Suïssa. Era el comiat a 137 partits internacionals en un dels països on havia estat jugant i rodejat dels seus.
Bueno, el partit de Suïssa va ser molt emotiu, no? A vegades et preguntes per què passen certes coses i sense voler doncs arriben les respostes, no? I bueno, segurament si no hagués tingut jo els problemes que vam tenir i el rècord d'anys jugant a la selecció seria més curt, no? Perquè segurament el partit que va coincidir de Wembley de la selecció doncs ja era un partit així una miqueta marcat al calendari, no? Perquè el que parlàvem abans, es va retirar amb un germà i un estadi emblemàtic, però bueno, van donar unes situacions que afortunadament es van solucionar i va arribar pues, la decisió meva de retirar-me a Suïssa, no? És un país on havia viscut, on tinc grans records i bueno, on havia viscut també la meva família i sobretot quan en Coldo pues, li agraeixo el fet de que em posi el titular, perquè evidentment amb 43 anys és complicat tenir la titularitat, però bueno, jo crec que també és una manera de que tanquéssim una situació entre nosaltres que bueno, que ens va distanciar i que bueno, que m'omple de tristor a vegades amb gent que portes tota la vida tenir situacions així. Però crec que el fet de sortir gaudir d'aquells minuts, sobretot quan arriba el moment del canvi, que bueno, esperes que l'estadi doncs un mínim, bueno, una mínima felicitació amb aplaudiments et donarà, no? Però quan de cop i volta comences a veure que l'estadi comença a posar-se en peu. Minut 21, és el moment del canvi, és el moment de l'adeu. Ildefons Lima és substituït i posa el punt final a 26 anys de carrera internacional. Són amb el d'avui 137 partits dels 202 que ha jugat la selecció en tota la seva història. El públic es posa dempeus, va debutar el 22 de juny del 97 a Estònia en un amistós, va fer el gol d'Andorra, aleshores tenia 17 anys, avui amb gairebé 44, penja el dorsal 6 de la selecció. La megafonia ho ha anunciat i el públic aplaudeix. Ildefons Lima entre llàgrimes, és el jugador que ha disputat més partits, és el jugador que ha fet més gols, 11, i és el jugador que ha defensat més anys aquesta samarreta, 26, sent rècord mundial. Va triar Suïssa i Suïssa ha respost. Abraçades amb jugadors de camp, abraçades també a la banqueta. Es retira, ara sí, aquí a Sion, el jugador més gran de la història del futbol andorrà. Doncs te n'adones que aquests 25 anys han sigut per algo, no? I que moments així d'especials per un futbolista que és d'Andorra, doncs hi ha molt poquet, no? I la veritat que bueno, veure a rivals que havien sigut rivals ja quan jugava a Suïssa, doncs venir-te a abraçar, a felicitar-te, tot el que va envoltar aquella atmosfera màgica, ho recordaré per sempre, la família estava allà, les nenes van poder gaudir d'aquell dia, va ser, bueno, va ser el comiat per mi ideal. Ha estat la carrera internacional d'Ildefons Lima, l'últim ball de 137 partits, 11 gols i més de 26 anys amb la selecció. Són 26 anys, ara pues, marxes amb rècords que segurament superaran, perquè bueno, hi ha molts nanos que pugen, ara també juguen molts més partits, tenim molts més mitjans, són molts anys defensant la selecció, però sobretot em quedo amb moments, no? Hi ha moments que et marquen la vida, hi ha situacions que vius amb companys que la veritat que et queden gravades per sempre i defensar la selecció doncs, ha sigut el més gran que he pogut fer. No? Va començar com pot ser un joc perquè era molt jove, tenia bueno, els primers partits amb la selecció, crec que vam fer algun amistós que no havia acabat de fer als 17 anys. I bueno, el que va començar com un joc ha sigut una feina durant la meva vida m'ha fet créixer com a persona, hem vingut moments fantàstics, moments dolentíssims, però al final la vida és així, no? La vida et fa créixer, hi ha situacions que fa créixer i la selecció pues, evidentment m'ha ajudat a ser pues, una persona que sóc ara. No?